Hola, amants de l'art romànic. De l'església de Sant Climent de Taüll procedeix un dels conjunts de pintura mural romànica més importants de Catalunya. És una de les obres que, tradicionalment, han estat considerades cabdals dins del romànic. Es tracta d'una pintura mural feta amb tècnica mixta de fresc i tremp, datada entre el 1123, any de la consagració de l'església, i la darreria del segle XII. En una major part es conserva al Museu Nacional d'Art de Catalunya. La decoració de l'absis central, és a dir, la volta i el mur cilíndric, dels dos arcs de triomf i de l'absis lateral de la nau nord o de l'Evangeli, i uns pocs fragments es conserven in situ. Aquestes pintures, adquirides i arrencades per encàrrec de la Junta de Museus conjuntament amb les de Santa Maria de Taüll, Boí i altres, al març del 1920, s'instal·laren al Museu de la Ciutadella a partir de l'any 1921 i foren presentades a la inauguració del 1924. El 1934 s'instal·laren al Palau Nacional de Montjuïc. En un primer moment, no foren massa ben rebudes, com explica Josep Pla en el seu article titulat El Museu. Diu: "La figurassa, un dels exabruptes més considerables que ha donat el simbolisme camperol, feia crispar literalment les persones convencionals. Aquell aire d'estaquirot rígid que presenta la seva severitat greu i encarcarada acabaven d'indignar la gent i de crispar-la." De fet, fins que no va arribar el reconeixement de l'estranger, la societat barcelonina no va començar a acceptar aquestes pintures. El 1960 s'incorporà la decoració completa del biaix interior de la finestra de l'absis central i el 1970, en campanyes dirigides per Joan Henault, es recuperaren fragments dels murs verticals dels dos arcs triomfals i es descobriren els que resten in situ. A l'església queda, a l'intradós de l'arc triomfal més pròxim a la nau, un apòstol que forma part del conjunt que veiem al mur cilíndric de l'absis. Al frontis dels dos arcs de separació amb les naus laterals hi ha dos sants. El de l'esquerra és Sant Climent. Pels volts de l'any 2000 es varen recuperar pintures representant la mort d'Abel a mans de Caín. Pel que fa a les pintures de l'absis central, el conjunt el constitueix la conca absidal precedida per dos arcs presbiterals, també anomenats triomfals. La imatge de Crist en majestat, dins la màndorla, envoltada pel tetramorf, presideix la conca absidal. Es tracta d'una figura majestàtica, solemne, en actitud de beneir. La seva font iconogràfica és l'Apocalipsi, 4:2-7 i 5:1. De mida sobrehumana, sorgeix amenaçador amb gestos grandiloquents i autoritaris. La seva mà dreta, en comptes de beneir, sembla que amenaça i posa en evidència la força i l'autoritat divines. Amb total frontalitat, es mostra assegut en un arc del cel i els seus peus descansen sobre l'esfera terrestre. Segons Isaïes 66:1, llegim: "Així diu Yahvé, els cels són el meu tron i la terra l'escambell dels meus peus." I ho recull l'Evangeli de Mateu, Mateu 5:34-35, en esmentar el segon manament dient que no juraràs ni pel cel ni per la terra, atès que els identifica com el seu soli i el seu escambell. El fet dels apòstols, 7:49, posa en boca d'Esteve aquesta identificació en referir-se a la impossibilitat de fer una casa i un lloc per al repòs de Déu, quan ell ho ha creat tot. El món significa l'univers o la terra, però també el gènere humà. Així doncs, les idees de creació, revelació i salvació donen sentit a la representació de la majestat en aquest fresc.
La mandorla en què s'inscriu Crist és situada sobre un fons de tres bandes paral·leles horitzontals de colors blau, ocre i negre. La seva mà esquerra aguanta el llibre de la vida en què llegim Ego sum lux mundi, jo sóc la llum del món. La llum s'interpreta com la paraula grega logos, que és el principi de tot i en ella hi ha la vida. En el Gènesi, la llum de la vida, abans de la creació, significa la llum del bé, oposada a les tenebres del mal. En la paraula hi ha la vida, i aquesta és la llum del món i resplendeix enmig de les tenebres. I aquí apareix la idea de creació. Però la llum és també la paraula dels profetes que ha il·luminat els apòstols, la llum de la veritat que ens revela el coneixement de Déu. I trobem aquí la idea de revelació. Però la llum també és Crist. En els evangelis, Joan 1, 6, 7, Joan Baptista és el testimoni de la llum, d'aquella llum que, venint al món, il·lumina tot home. Som davant la primera arribada de Crist, que ha vingut a salvar la humanitat, és a dir, a portar la llum al món. Per tant, a més de la idea de creació i de revelació, trobem la de salvació. Tres idees que donen sentit a la representació de la majestat en aquestes pintures. Però encara no som al judici final. El dibuix de les mans de Crist tradueix l'anatomia. El rostre, ordenat en els trets principals segons una perfecta simetria axial, és emmarcat per cabells llargs i, allargat com la mà, és significatiu d'eternitat. El seu cos està concebut harmònicament. La cintura actua com un eix horitzontal que té a la part superior un triangle equilàter, als costats del qual segueixen la inclinació del mantell i a la inferior un trapezi. Destaca el dibuix dels ulls, realment impressionants. Crist porta túnica blanca i grisa i mantell blau, molt rics, amb fistons ornamentals que imiten un dibuix de rombes de colors blau i vermell amb perles figurades. Aquests rombes es converteixen en cercles a la part del mantell que cobreix l'espatlla dreta de la seva figura. Aquests vestits, tan rics, limitats per una línia blanca, es presenten en plecs volumètrics molt marcats, amb geometria, però no axial, sinó traduint una certa llibertat en la posició de braços i cames. Hi ha un cert moviment i un cert realisme elegant en la representació del volum que s'obté per mitjà de veladures de color gris a la túnica i de blaves al mantell. Al costat d'aquesta figura central apareixen l'alfa i l'omega, la primera i la darrera de les lletres de l'abecedari grec que indiquen el principi i la fi. Indiquen que en Déu comencen i acaben totes les coses. Apareixen com penjant a banda i banda com làmpades votives a sobre l'altar. Pel seu sentit de final, l'omega, i per les seves fonts literàries, introdueixen el caràcter apocalíptic a l'escena. Diu l'Apocalipsi 1:8, «Jo sóc l'alfa i l'omega, diu el Senyor Déu, el que és, el que era i el que ve, el Totpoderós». La presència del tetramorf a l'exterior de la màndorla és una al·lusió a les quatre columnes del tron diví, als quatre rius del paradís, als quatre punts cardinals, als quatre moments històrics de Crist, que són l'encarnació, la crucifixió, la resurrecció i l'ascensió. També els quatre elements, aire, aigua, terra i foc, i els quatre evangelistes, el lleó, símbol de Sant Marc, el bou de Sant Lluc, l'àngel de Sant Mateu i l'àliga de Sant Joan. Els evangelistes estan ubicats a la banda inferior del fons, inscrits dins dos cercles a cada costat. Un àngel acompanya el lleó, símbol de Marc, a la dreta de Crist. En els dos cercles de l'esquerra, un àngel agafa la cua del brau, símbol de Lluc. També es pot interpretar en clau de reminiscència zoomòrfica d'influència egípcia i les quatre figures serien llavors àngels amb rostre d'animal.
Aquests dos animals presenten ulls a tot el cos. Marcel Duhigliat relaciona aquests quatre cercles units entre si com les rodes de foc del carro de Yahvé, descrit per Ezequiel, Ezequiel 1:5-21. Els cercles farien referència a l'Antic Testament, i això introduiria el camp del simbolisme que relaciona l'Antic i el Nou Testament. Seguint la llei d'adequació al marc arquitectònic que regeix les representacions plàstiques de l'art romànic, en aquest cas la semicúpula de l'absis, les altres dues representacions del tetramorf se situen en espais triangulars originats a banda i banda per les línies de la màndorla i el límit de l'espai arquitectònic. A la dreta de Crist apareix un àngel que representa Mateu i sosté el llibre de l'Evangeli, i un altre, les ales del qual s'adapten al triangle esfèric situant-se gairebé en posició vertical, sosté amb braços, amb les mans velades per no profanar el sagrat, l'àguila de Sant Joan. Aquesta és la disposició més freqüent en l'art romànic: l'àngel i l'àguila a dalt i el brau i el lleó a baix, tant en pintura mural com en les portades esculpides i també en els frontals d'altar. Tanquen la composició, a banda i banda, dos serafins amb sis parells d'ales plenes d'ulls que indiquen la revelació, com es llegeix a Isaïes 6:1-3, i són els testimonis executors de l'escena. En un nivell intermedi es troben, emmarcats per arcs i columnes, les figures de Sant Tomàs, Sant Bartomeu i la Mare de Déu, en actitud de pregària i oferint amb la mà esquerra un plat amb brases enceses, signe extern de la llum que ve a aquest món, és a dir, la paraula feta carn. Els altres sants són Sant Joan, Sant Jaume i un personatge no identificat, potser Sant Felip. Tots porten un llibre, el que els situa en el context del magisteri doctrinal de l'Església. Aquesta filera de figures continua a ambdós costats a les cares davanteres dels pilars amb Sant Climent al costat de l'Evangeli que està in situ. Els personatges són tractats seguint la simetria axial als rostres i van vestits amb riques peces, túnica i mantell, amb decoració que imita l'orfebreria. En el cas de Sant Joan, la riquesa de plecs dona moviment a la figura. La toca de la Mare de Déu presenta una forma malgrat el seu geometrisme, que en recorda el tractament que rep aquesta figura a la pintura bizantina i que d'alguna manera trobem a les dues talles de la Mare de Déu dels davallaments de Taüll i d'Erill. Aquest tema, el col·legi apostòlic presidit per la Mare de Déu, té els seus antecedents a les capelles coptes de Bauit i Saqqara, del segle V i VI, i té continuïtat i freqüència en l'art medieval occidental de l'alta edat mitjana. Els arcs pintats imiten arquitectures figurades i descansen sobre capitells també pintats de caràcter vegetal. Les columnes imiten el marbre amb un dibuix ondulat. A la part inferior estan representats uns cortinatges. Als ulls dels fidels espectadors apareix la representació de la cort celestial que es mostra acompanyant la majestat. Però, en observar la seqüència dels personatges, cal afegir un altre concepte. En ells, amb Crist en majestat, hi ha la finestra axial i, a banda i banda, la Mare de Déu a la dreta de la majestat i Sant Joan a l'esquerra. És aquesta una seqüència poc freqüent. Marcel Duhigliat suggereix un principi de deesi a la manera occidental, en la qual l'evangelista substitueix el baptista. Si fos així, el sentit de judici quedaria reforçat. De tota manera, els dos personatges, Maria i Joan, esdevenen els intercessors en el tribunal celestial i la seva situació és central al costat de Crist, diferenciant-los dels apòstols que participen també del tribunal. És a dir, ara ja som en el judici final. Però a Sant Climent de Taüll, la Mare de Déu sosté amb la mà esquerra, com hem dit, la mà més pròxima a Crist,
una mena de bol aplatat que radia llum. Ho fa amb la mà velada, com Sant Joan ho fa amb el llibre. Els raigs lluminosos que surten de la llàntia aboquen la inscripció del llibre que sosté la majestat, és a dir, jo sóc la llum. Una altra significació afecta aquesta representació de Maria. És el personatge simbòlic de l'Església que recull al peu de la creu la sang de Crist Redemptor. Això ens porta al Calvari, però, com l'Església, Maria sosté el calze de la preciosa sang que ens porta a l'Eucaristia i a la salvació. El conjunt de la Mare de Déu i els apòstols aboca, doncs, la imatge apocalíptica de l'Església esperant la parusia. I també aquesta figura, amb un vas, que no una llàntia, a les mans, pot estar inspirada pel comentari de Beatus i es presenta com l'antítesi de la prostituta de Babilònia que sosté també a les mans una copa d'or plena de les seves prevaricacions. És la Babilònia idòlatra, antítesi de la Mare de Déu. També s'ha interpretat com el calze amb la sang de Crist que té a veure amb l'Eucaristia. Recordem que és el moment que es defensava precisament el misteri eucarístic en el Concili de Laterà IV del 1215. El Concili afirma principalment, per condemnar els càtars, la Trinitat, l'encarnació humana de Crist i introdueix en el dogma, sota la influència dels teòlegs Pere Llombart i Etienne Langton, el concepte de la transubstanciació, és a dir, la conversió dels elements eucarístics del pa i del vi en el cos i la sang de Crist durant la consagració a la missa. La figura de la Mare de Déu ha estat acuradament tractada. Les seves carnacions, d'un ocre dens, presenten uns petits tocs de blanc que li confereixen una textura polida. Un traç negre dibuixa la silueta del seu mantell blau sobre una superfície també blava, diferenciant així mateix tots dos plans. La toca, que compensa l'estilització de la seva cara, és blanca sobre el blanc del seu nimbe. Tot apunta, doncs, a una recerca d'harmonia, de simplicitat i de solucions estètiques. El conjunt està estructurat seguint un eix vertical de simetria, subratllat per la finestra del centre que està contrarrestat per tres espais horitzontals, diferenciats per franges i per la temàtica que recorren l'absis. Aquest eix vertical és l'altura d'un triangle equilàter amb un vèrtex als cabells de Crist i la base en la seva cintura. Tot i l'aparent simetria, per la disposició de tots dos braços, l'equilibri s'aconsegueix compensant el pes de la superfície blanca del llibre amb la del braç aixecat. Unint els nimbes blancs dels personatges de l'esquerra de la màndorla i fent el mateix amb els de la dreta, obtenim dos triangles que ens condueixen visualment al nimbe de Crist. Tots els nimbes queden ressaltats pel color fos de les bandes del fons. Els cercles configuren un altre element compositiu. La màndorla, les arcuacions de l'espai central, els cercles dels evangelistes, els nimbes dels sants i àngels, etc. Sembla com si l'esquema compositiu s'hagués construït mitjançant cercles concèntrics amb centre a la part inferior de la finestra, la part superior de la màndorla, l'arc del cel on seu Crist, la semiesfera de la Terra, etc., responen a arcs de circunferències concèntriques que organitzen la composició. Aquesta estructura geomètrica permet una lectura fàcil i ordenada dels temes i, al seu torn, una lectura simbòlica, ja que el triangle és la representació de la Trinitat i de la perfecció i el cercle de l'eternitat. I el conjunt representa el retorn triomfal de Crist al final dels temps, abocat a través de la visió de Sant Joan. La figura de Crist en majestat és el centre geomètric i temàtic de tota la composició. El seu protagonisme està potenciat per la seva grandària, el seu cromatisme i la seva gesticulació. Està concebut com un emperador bizantí amb un ric vestuari
i un gest autoritari que resumeix les atribucions pròpies dels emperadors: impartir justícia, atorgar favors, dictar lleis, atributs que tindrà Crist en la seva vinguda apocalíptica. Tanca aquest registre del mur cilíndric de l'absis una complicada sanefa ornamental originada per una greca tractada en perspectiva. L'ornamentació, que origina aquesta greca de separació de zones a l'absis o bé dibuixa elements com la màndorla, és molt rica a les pintures de Sant Climent de Taüll. De l'ornamentació, destaquem diversos temes. En primer lloc, el simple motiu geomètric format per l'alternança d'espais buits i espais plens de punts que trobem també a Sant Joan de Boí i a la capella del claustre de la catedral de Roda d'Isàvena. És un tema que apareix en altres conjunts de pintura romànica com Castel Sant'Elia, Verser la Vill, en els mosaics de Torcello. A Santa Maria de Mur, actualment al Museu de Belles Arts de Boston. Les arquitectures figurades que formen els arcs on s'inscriuen els personatges del col·legi apostòlic, la Mare de Déu i Joan, són tractats de la mateixa manera que trobem a Santa Maria de Taüll, a Maderuelo, a Segòvia, pintures que ara estan en el Prado, i a l'absis lateral sud de Santa Maria de Barberà, que actualment estan in situ. És un motiu freqüent en la miniatura romànica. La decoració dels vestits de Crist i els personatges que l'acompanyen és la mateixa que trobem a les figures de Santa Maria de Taüll. La màndorla imita l'orfebreria de la mateixa manera que hi ha la màndorla de les pintures de Ruesta, actualment al Museu Diocesà de Jaca. Aquest tema és molt freqüent en la pintura sobre taula, ja que aquesta imita els pàl·lis d'orfebreria. La decoració de la finestra de l'absis central de Sant Climent utilitza el mateix motiu de caràcter vegetal que trobem en una finestra de Sant Joan de Boí i també a l'esmentada de Ruesta. L'arc on seu la majestat, format per un ric motiu de caràcter vegetal, és el mateix que trobem decorant una finestra de l'absis de Sant Pere de la Seu d'Urgell, igual a la del costat de l'Evangeli de Santa Maria de Barberà, en una altra de Polinyà, actualment al Museu Diocesà de Barcelona, o al pòrtic de la Col·legiata de Cardona, actualment al Manac, i a Sant Isidoro de León. Aquest tema sovinteja molt tant en orfebreria, l'altar portàtil de la catedral de Paderborn, com en la miniatura. Es tracta, en definitiva, d'una pintura molt decorativa en la qual les línies esdevenen línies ornamentals. Això es veu molt bé en els cabells, les celles en forma de gavina i en el perfil dels vestits. Això té molt a veure amb la tradició de la pintura sobre taula, en la que probablement s'havia format l'autor, però també amb la tradició dels manuscrits. Segurament era un pintor que coneixia el món dels manuscrits, sobretot d'Occitània, i la tradició catalana de la pintura sobre taula. És molt original la manera de pintar els vestits. En la figura central aconsegueix una tridimensionalitat fent servir el negre, la profunditat, i el blanc, per l'apropament. Aquest mestre de Taüll demanava uns pigments molt triturats, amb una granulometria molt petita, i aconseguia uns colors molt uniformes i que treballava d'una manera força sofisticada amb aplicació de diferents capes de color per aconseguir transparències i el color final que volia. Pel que fa a aquesta tècnica pictòrica, utilitza el procediment dels tres tons, que consisteix a crear una capa d'un to mig de base que a sobre s'hi posen capes més fosques per fer les ombres o capes de color més clar per fer les llums. En aquest cas, tenim un gris de base i les llums les feia en blau aerenita. Per això veiem el blau sobre el negre. És sorprenent el blau que s'obté. Com acabem de dir, aplica primer sobre la preparació una capa prima de color negre de pigment de carbó i al damunt una capa més gruixuda
d'aerinita. Aquest procediment li servia per crear la sensació de volum en els vestits i en els diferents elements arquitectònics. Per això, a les restes de pintura que han quedat a Taüll, el mantell de Cris el veiem negre i, en canvi, al museu el que veiem és el blau, perquè conté aquestes capes superficials que s'han arrencat i que no han quedat a l'església de Taüll. Pel que fa al color blau, els pigments més usats antigament eren el lapislàzuli, una barreja rocosa complexa del mineral blau fos, l'atzurita, amb calcita i pirita. L'atzurita, un carbonat hidratat de coure, i la vivianita, un fosfat ferrós. Localment es podien emprar també altres minerals ferrosos. Però és interessant constatar com els egipcis havien estat ja capaços de sintetitzar un pigment blau complex, un silicat de coure i calci anomenat precisament blau d'Egipte, que van usar profusament en la decoració de les tombes i que després, amb la vinguda de l'Imperi Romà, va caure en l'oblit. A Catalunya, en l'època medieval, la disponibilitat d'aquests pigments blaus era escassa. El lapislàzuli, que venia fonamentalment de l'Orient via Venècia, tenia un preu prohibitiu i es reservava per als elements pictòrics més importants, com per exemple els mantells de les Mare de Déus. Per una altra banda, l'atzurita, molt emprada en la pintura romànica de la Llombardia, és rara en els Pirineus. En canvi, sí que són relativament abundants els afloraments del mineral blau anomenat aerinita. No és, doncs, d'estranyar que els tallers que decoraven les esglésies romàniques recorressin principalment a aquest pigment blau. La importància d'aquest conjunt pictòric de l'església de Sant Climent de Taüll, malgrat el seu caràcter geogràficament perifèric, es pot veure si el posem en relació amb altres centres importants com Sant'Angelo in Formis, a prop de l'abadia mare del benedictinisme, l'abadia de Monte Cassino, fundada per Sant Benet de Núrcia el 529, lloc on es redactà el codi de normes que havien de regir els monjos de l'ordre benedictí, o amb els frescos de la capella de Bercé-la-Vie, que depèn del gran monestir de Cluny, o amb els mosaics bizantinitzants de Cefalú o de Montreale o amb el timpà de Sant Pere de Moissac. L'equip que va pintar l'absis era un gran muralista, dominava la dimensió monumental i pot estar relacionat amb l'equip que va treballar a la capella de Sant Agustí de la catedral de Roda d'Isàvena, de la qual depenien les esglésies de la Vall de Boí, des de finals del segle XI fins al 1140. Però tot plegat, a més, s'ha de contextualitzar dins del romànic pirinenc, entre una i l'altra banda dels Pirineus, la comunicació a través del qual es feia per la Noguera de Tor, no pas per la Noguera Ribagorçana, i a partir d'aquí, a través de l'estany de Cavallers cap a Viella i passant per Sant Godan cap a Toulouse i Moissac. La conca absidal està precedida per dos arcs presbiterials, també anomenats triomfals, amb la representació de l'anyell pasqual i la mà de Déu, respectivament. A l'intradós del primer arc triomfal, el més allunyat de la volta absidal, presenta a la clau la figura de l'Agnus Dei, l'anyell de Déu, dins un cercle i sobre fons blau. És l'anyell místic que obre el llibre dels set segells que, seguint les fonts, a l'Apocalipsis 5, era el testament que Déu havia promès a David i que només Jesucrist, el descendent de David, podia obrir, el qual li donaria el coneixement del que esdevindria en el regne de Déu. L'anyell dret, que sembla degollat, segons el text, representa Jesucrist que ha ressuscitat després de la passió. És representat amb set ulls i sosté el llibre. Un nimbe crucífer emmarca el seu cap. Els set ulls simbolitzen el coneixement, com les set banyes que de vegades porta representen el poder. L'anyell és una altra manifestació teofànica que respon a la tradició de considerar Crist com el bé salvador. Cal remarcar la verticalitat axial entre la figura de la majestat i l'anyell.
El tema, molt representat a l'art romànic, apareix en diversos conjunts de pintura mural catalana, com a Sant Andreu de Baltarga, les pintures del qual estan al Museu Diocesà de la Seu d'Urgell, o bé les de Santa Coloma d'Andorra, que estan in situ, les de Sant Miquel d'Angulastés, al Manac, i les de Santa Maria de Taüll, també al Manac. Al costat esquerre de l'espectador, a l'intradós de l'arc, es representen dues escenes situades dins requadres que les limiten. L'escena superior, molt malmesa, presenta dos personatges sobre fons blau, dels quals només es conserva la part inferior del cos. Podrien ser dos àngels que suporten el clipi de l'anyell. L'escena de sota representa el pobre Llàtzer, la paràbola que apareix en Lluc 16:19-31 i que evoca la salvació i la separació entre justos i condemnats en el judici final. Sobre un fons amb bandes ocre, blanc i marró, Llàtzer es plany mentre un gos li llepa les nafres davant la porta del ric Apol·lo. Aquesta escena es troba també en un fragment que, procedent de Sant Pere de Sorpe, es conserva al Museu Diocesà de la Seu d'Urgell. El tema el podem trobar també a Vic, a Indre-et-Loire. Pel que fa al segon arc triomfal, el més proper a la volta absidal, ocupa el centre de l'intradós de la volta la mà de Déu inscrita en un cercle i en actitud de beneir. És la Dextera Domini, sense cap referència d'espai i de temps que palesa el poder del Pare, com ho diu Isaïes 66:2. És un dels fragments més icònics de les pintures de Sant Climent de Taüll. A l'esquerra de la Dextera Domini, segons l'espectador, hi van aparèixer els vestigis de l'escena de l'ofrena d'Abel. Era previsible que en aquesta zona hi hagués representat aquest episodi perquè és just al mateix lloc on es troba en les pintures de Santa Maria de Taüll. La Dextera Domini de Sant Climent, per tant, està beneint l'ofrena que li fa Abel. Sota l'escena de l'ofrena d'Abel, se'ns mostra un home amb barba, ricament vestit amb una túnica i un mantell brodats, que està assegut amb un posat trist i abatut. El personatge té el cap recolzat sobre el braç dret i l'expressió del rostre, compungida i plorosa, és clara i eloqüent. En el context de l'arc, ha estat interpretat com la figura de Caín, trista i apesarada després de veure que Déu ha preferit l'ofrena d'Abel i ha menystingut la seva. És l'escena que precedeix l'atac de gelosia que desencadenarà el fratricidi, una escena que es troba just a l'altra banda, fent parella i pendant amb aquesta. La representació d'una figura trista i abatuda en el marc dels arcs que precedeixen la representació de Crist en la volta de l'absis no és exclusiva de Sant Climent de Taüll. Trobem figures similars en les pintures de Ginestardi de Cardós i en les de Sant Andreu de Baltarga al Museu Diocesà d'Urgell. Però la historiadora de l'art Montserrat Pagès considera que no es tracta de la figura de Caín, sinó d'Efraïm, el segon fill de Josep. Tot i ser el pare d'una de les 12 tribus d'Israel, els profetes de l'Antic Testament el consideren el culpable de les divisions que hi va haver en el poble escollit i diuen que no habitarà a la terra del Senyor. En el context de l'art preabsidal, Pagès defensa que la figura d'Efraïm representa el poble jueu que no reconeix a Crist com el Messies i per això li donen l'esquena i no podran entrar al regne del cel. A la dreta de la Dextera Domini, segons l'espectador, trobem la zona del fratricidi en què es veu a Caín matant Abel amb un cop de destral. Quedava clar que tot l'art preabsidal estava dedicat, per tant, a la història dels dos germans. La seva presència en un lloc tan rellevant com és l'art que precedeix la volta amb la representació de Crist en majestat, s'explica per la consideració d'Abel com una prefiguració de Jesús. La seva mort violenta a mans de Caín prefigura la passió i mort de Crist a la creu.
En la restauració de l'arc preabsidal també van aflorar les restes d'una altra escena situada a la dreta de la Dextera Domini, a l'altra banda de l'ofrena d'Abel i just a sobre de la representació del fratricidi. En aquests vestigis de pintura al fresc, molt malmesos, s'hi pot entreveure una figura dreta vestida amb túnica. En el context en què es troba, la majoria d'historiadors han considerat que es tracta de l'ofrena de Caín a Déu, a la qual dona l'esquena la Dextera Domini i que fa parella amb l'escena protagonitzada pel seu germà Abel. Passem ara a l'absis lateral. La remodelació que es va fer l'any 1995 de les sales de l'art romànic del Manac ha permès disposar les pintures conservades procedents de l'absis nord en una reconstrucció del suport seguint les mides del model originari. Conserva en la zona alta del mur cilíndric les figures de sis àngels disposades sobre un fons de bandes paral·leles. El tema dels cors angèlics és freqüent a la pintura romànica. Recordem, per exemple, els conjunts italians de Sant'Angelo in Formis i Sant Vincenzo al Volturno. És emmarcat per una sanefa geomètrica que sovinteja molt en la pintura de la península ibèrica. Apareix, per exemple, a Santa Maria de Taüll, a Santa Maria de Terrassa, que estan in situ, a Santa Anna de Mont-ral, que estan en el Museu Episcopal de Vic, a Berlanga, a Foces, a Osca, que estan in situ, i a Arlanza, a Burgos, i en pintures murals més tardanes de Navarra i d'Aragó. A l'església de Sant Climent, in situ, resta encara un fragment en l'arc del mur vertical on s'obre l'absidiola amb una figura de gos similar al que trobem al mur occidental de Santa Maria de Taüll. En aquest absis, la tècnica pictòrica és pobra i en el color predominen els marrons. Denota un cert primitivisme i una menor qualitat. A sobre les pintures hi ha sèries de grafits que signifiquen contes de misses. El conjunt de pintura mural de Sant Climent de Taüll ha estat estudiat per historiadors de l'art tant nacionals com internacionals, però no té encara, malgrat tot, l'estudi monogràfic complet que un conjunt de tanta importància mereix. En aquest sentit, gairebé no s'han establert els paral·lels estilístics amb altres conjunts catalans anteriors i europeus que ens expliquin l'origen directe d'aquest pintor que ha donat una de les obres més perfectes de l'art romànic. André Gravard planteja la relació estreta que existeix entre els frescos de la Villa Rogieri a Revello i de la casa Cavassa a Saluzzo, amb dos conjunts al Piemont, amb les dues esglésies de Taüll. L'expressivitat del rostre, l'esquematisme lineal, el tractament de cabells, mans, caps, etc., són els elements d'aquesta comparació. És una de les poques relacions concretes que la historiografia ha establert. Però aquest caràcter italià no és reconegut per Etienne de la Ruelle quan planteja la identitat de concepció i de pla entre el que devien ser les pintures de l'absis central de Sant Cerni de Tolosa i Sant Climent de Taüll, a la vegada que relaciona temes com Llàtzer amb l'escultura de Tolosa. Otto Demus veu en el mestre de Sant Climent una forta influència de l'art francès i parla de l'art del Midi, de Tolosa del Llenguadoc i de la Provença. Janine Bechstein reconeix el bizantinisme i l'art mossàrab en la base estilística. Gonzalo Borràs i Manuel García Guatas neguen la relació directa de Sant Climent amb la capella de Roda d'Isàvena. Des d'un punt de vista cronològic, acosten Roda al cercle de Pedret i no al de Taüll. Des d'un punt de vista estilístic, tant Roda com Pedret humanitzen els tipus que presenten, molt lluny de la tendència abstraccionista de Sant Climent. Relacionen, finalment, el frontal de Bió amb l'anomenat mestre del judici final. En canvi, Joaquín Yarza
relaciona el mestre de Sant Climent amb Roda d'Isàvena i qüestiona el seu suposat italianisme i la influència de Bizanci. Per la seva banda, Joan Sureda estableix dos pintors treballant a l'absis central. El primer seria l'autor de les figures de Crist i l'apostolat, i el segon, el deixeble, seria l'autor del tetramor i dels àngels. Estilísticament, nega l'ascendència de la miniatura mossàrab i fa dependre l'estil dels fresquistes pròxim als paradigmes llombards de l'època. Com podem veure, doncs, es parla de la influència italo-bizantina, francesa, llombarda, mossàrab o de les relacions amb Roda d'Isàvena o amb Tolosa de Llenguadoc o amb el Piemont. Fem ara una breu descripció de l'anàlisi tècnica. Pel que fa als pigments utilitzats, a Sant Climent es troba una millor qualitat de pigments i el pintor utilitza una millor tècnica que tradueix en les característiques estratigràfiques del gruix regular de la capa pictòrica. Per mitjà de la superposició de diverses capes, el pintor obté efectes cromàtics. Així, el blau del Crist en Majestat s'aplica sobre una capa de color negre, com hem vist anteriorment. El pintor utilitza el cinabri per al vermell i l'aerinita per al blau. En canvi, el pintor anomenat mestre del judici final és inferior tècnicament. Utilitza pigments locals i una tècnica no acurada. Pel que fa a la datació, a la primera columna del costat nord de l'església, la més propera a l'absis, es conserva, recomposta, la inscripció de la consagració de l'església. El fragment de pintura, de 50 per 60 centímetres, amb lletres de color blanc i negre sobre roig, diu: Anno ab Incarnatione Domini Idus Decembris Venit Raimundus Episcopus Barbatrensis et consecravit ang ecclesiam in honore Sancti Clementis Martiris et ponen reliquias in altare Sancti Corneli Episcopi et Martiris. És a dir, l'any de l'encarnació del Senyor, 1123, el 10 de desembre, vingué Ramon, bisbe de Barbastre, i consagrà aquesta església en honor de Sant Climent, màrtir, i posà relíquies a l'altar de Sant Corneli, bisbe i màrtir. Aquesta inscripció fixa d'alguna manera la datació de les pintures en el temps de Sant Ramon, bisbe de Roda Barbastre. Sobre l'activitat d'aquest prior del capítol de Sant Cerni de Tolosa i bisbe a partir del 1104, hi ha una àmplia documentació, de manera especial pel que fa a la consagració de temples. Va estar vinculat estretament al rei d'Aragó, Alfons el Bataller, com a capellà àulic, en el moment de la conquesta cristiana de Barbastre, el 1064 i definitivament el 1100, i a la conquesta de Daroca, Calatayud, Tudela i fins i tot Saragossa el 1118. Alfons el Bataller, casat amb Urraca, reina de Castella, dominava en un període concret una zona de Castella a la qual pertanyen Berlanga, Maderuelo i Tubilla de l'Agua. Els senyors feudals de la vall de Boí, els Erills, com també els comtes de Pallars, participen amb Alfons en aquestes campanyes i per això, a partir dels cobraments i les recompenses econòmiques, la vall es converteix en una zona rica en la qual es construeixen quatre esglésies: Sant Martí, Sant Quirze de Taüll, Sant Climent i Santa Maria. Les dues darreres es refan poc després. Aquest fet històric explicaria i justificaria la presència d'elements artístics concentrats en aquest territori, així com el nivell altíssim dels mestres pintors que hi treballen. No tothom, però, està d'acord amb aquesta datació. Uns la situen al final del segle XII basant-se en criteris estilístics, d'altres, en canvi, al final del segle XI. Pel que fa a les pintures que estan in situ, a l'interior de Sant Climent de Taüll encara resten alguns fragments de pintura mural que complementen el conjunt conservat al MNAC. L'estat precari en què es devien trobar quan van arrencar el conjunt degué ser probablement la causa que encara avui restin en el lloc originari. A l'absis septentrional
Fora de l'espai pròpiament de l'absis, en el mur que corona l'arc d'entrada, hi ha restes molt malmeses, entre les quals es pot reconèixer la figura d'un quadrúpede de color blau, potser un lleó o potser un gos, que resta dret sobre un terra ornamental. Una franja ampla a base de bandes de colors diferents. L'animal s'adreça vers l'absis central. Pel que fa a l'absis central, encara es pot veure la part superior de la figura d'un apòstol corresponent al grup de personatges que ocupaven l'hemicicle, és a dir, el col·legi apostòlic. Apareix com els altres sota una arcuació sostinguda per columnes amb capitells. Duu nimbe i potser tenia cabell blanc. Amb la mà esquerra sosté un llibre, mentre que la mà dreta s'ha perdut gairebé del tot. Sobre l'arc que l'aixopluga hi ha una inscripció que el devia identificar, però que no es conserva en òptimes condicions, on pot llegir F, T, Pus, que podria correspondre a Petrus. De fet, Sant Pere, que acostuma a formar part del col·legi apostòlic en els hemicicles d'altres conjunts murals conservats, no apareix en el conjunt conservat al Manac. Sobre els pilars que separen els absis laterals del central, també s'han conservat algunes figures. Al pilar que separa l'absis central del septentrional hi ha la part superior d'un personatge que du bàcul, com en pot veure el mànec, porta també nimbe i una inscripció sobre el cap. Resulta difícil de llegir, però potser correspon a Sant Climent. La grafia, però, sembla moderna. Al costat de la figura, per la banda lateral del pilar que correspon a l'absis lateral, hi ha les restes d'una sanefa a l'alçada de les cames del sant definida per una ziga-zaga. I al pilar que separa l'absis central del del migdia hi ha una altra figura, aquest cop conservada de cos sencer, tot i que força malmesa. Tanmateix, es pot endevinar la composició general de la representació. La figura correspon a un sant, ja que d'un imbe, dempeus sobre un capitell amb àbac. Sota el capitell, pròpiament dit, només resta part d'una sanefa amb palmetes de color ocre sobre fons vermell. No resta cap inscripció que l'identifiqui i tampoc no s'endevina que portés cap objecte que revelés el seu nom. A la part baixa, al costat del capitell, hi ha restes de grafits corresponents a una figura esquemàtica que podria representar un arbre o bé un canelobre i els habituals comptes de misses, és a dir, una sèrie de ratlles verticals agrupades. Fora de la zona dels absis es conserva un fragment arrencat del mur i col·locat sobre un plafó de fusta força interessant. Es tracta de la representació del bateig de Jesús. Aquest, conservat tan sols en la seva meitat superior, apareix al centre, nu i amb nimbe crucífer, que l'agafen dels braços dos personatges, un a cada banda. El de la dreta, segons l'espectador, es conserva pràcticament sencer. Sembla correspondre a la figura d'una dona, ja que du túnica i mantell que li cobreix el cap, amb una curiosa manera de resoldre els plecs de la túnica de color grogós, tant a la part del braç com a la part baixa per sota del mantell blavós. De l'altre personatge només resten part dels braços. Amb una mà agafa Jesús, mentre que amb l'altra sembla que ha agafat o agafarà una mena de gerro que devia servir per a vessar-li aigua per damunt del cap. Potser corresponia a la figura de Sant Joan Baptista. Al fons és acolorit a base de bandes ocres, vermelles i blaves, semblants a les que fan de fons a totes les pintures del mur sud i oest de Santa Maria de Taüll. És a partir d'això, i considerant el fet que el fragment es troba col·locat sobre un plafó de fusta, que es podria pensar si no era originari de l'església de Santa Maria en comptes de la de Sant Climent. I acabem amb unes conclusions. Per tot el que hem explicat fins ara, l'absis central de Sant Climent de Taüll presenta una de les pintures murals romàniques més importants, tant per l'aspecte formal i estilístic com per l'aspecte iconogràfic. Acceptada i justificada la datació
o indicada per la inscripció del 1123 i explicats històricament el moment i les circumstàncies, intentem fer una síntesi del que entenem quin és el sentit global de les pintures de l'absis. Amb la imatge de la Maiestas Domini, el pintor de Sant Climent fa un pas més enllà que els artistes que decoraren Boí o Pedret. Les referències a la realitat han desaparegut completament. Es tendeix a l'abstracció, a un art completament mental, mancat de lligams amb la naturalesa. És com el resultat final d'un procés que podia arrencar de Pedret i de la influència italiana, però que per mitjà de la teorització el pintor ha aconseguit superar qualsevol lligam de context per representar una idea. Seria, com diu Duchliat, un art de visionaris i de teòlegs que giren l'esquena a les preocupacions narratives i al desig d'il·lustració. Aquesta visió de la majestat no respon a la imatge del Déu que castiga o que premia, sinó que és l'aparició de la divinitat, l'expressió del seu mysterium tremendum, la visió intel·lectualitzada d'efecte al·lucinant. Podem comparar la visió teofànica de l'absis amb les grans teofanies dels timpans de Moissac i de Beslay. Tant la portalada romànica com l'absis són dos llocs predestinats per a la representació de les teofanies, però els objectius no són similars. El portal, lloc de trànsit, pel qual s'entra a l'Església, és destinat a l'ensenyament moral i doctrinal. El judici final, els condemnats i els elegits, el premi i el càstig, asseveracions morals per mitjà d'exemples. Aquesta voluntat d'ensenyar fins i tot pot arribar a incorporar a la narració connotacions de l'actualitat del moment, sia eclesiàstica o civil. Pensem en el cas de Ripoll, per exemple, o bé en les funcions civils de la portalada com a espai. L'absis, però, no és un lloc de pas. És un lloc pròxim a l'altar on es fa la consagració i l'eucaristia. És a tocar d'allò sagrat. I l'art representat a l'absis ha d'expressar allò sagrat, el nucli essencial de la religió cristiana de l'alta edat mitjana, l'essència mateixa d'allò sagrat. I en època romànica, el cor sol ser també el presbiteri, on es produeix com una coincidència amb el col·legi apostòlic o la cort celestial que sovint ocupa el mur cilíndric de l'absis. En l'Apocalipsi podem distingir tres temps: els signes que anuncien la fi dels temps, la revelació divina, pròpiament dita, i el judici final. Contràriament a les visions apocalíptiques del judici final i a les visions paradisíaques que trobem a Itàlia abans del romànic, cal entendre les representacions de la Maiestas Domini als absis romànics de l'Occident medieval com l'aparició de l'invisible, de la divinitat que, allunyada, en un moment determinat es revela en un instant d'encegament per a l'home. Ja hem vist la presència d'elements en la pintura de l'absis que ens porten a una suma de significats: el Déu creador, el Déu del judici final, el Déu totpoderós, anomenat Pantocràtor a Bizanci. Però aquesta suma, a la vegada, impedeix la narració concreta i exclusiva d'un moment de l'Antic i el Nou Testament. Com en l'estil, aquí també hi ha descontextualització. És l'aparició de la divinitat que permet una contemplació immediata a l'home. No és només l'aparició divina de la fi dels temps, sinó que té el sentit d'una teofania intemporal.